Quins són els efectes de posar en acció una zona de baixes emissions? Els models de simulació del comportament permeten avaluar totes les possibilitats i escenaris d'un sistema abans de posar-lo en marxa. La mobilitat urbana caracteritza ciutats plenes de vida, però a la vegada contribueix a l'emissió de soroll i substàncies nocives per a la salut. Les decisions d'avui determinen el demà. Tenim la responsabilitat d'encertar per al nostre propi futur. D'aquesta manera, abans de prendre una decisió, podem tenir una estimació ben precisa, recolzada en bases de dades de mobilitat i comportament social que ens permeten apuntar en la direcció correcta en termes de planificació de zona de baixes emissions. Sabem que cada ciutat té les seves pròpies característiques i que aquestes van canviant en el temps. Les solucions de PTV Group Mobility Software permeten disposar d'una capacitat analítica, predictiva i comunicativa que faciliten l'evolució cap a la ciutat desitjada. Més enllà dels efectes de la mobilitat, et permet tenir integrats els càlculs d'emissions i de soroll en el mateix anàlisi de resultats. Analitza, prediu, optimitza, comunica. Avança't i escull la millor alternativa. PTV Group Mobility Software.